Este és el videotutorial per l'activitat que anem a fer en cada live, un programa d'edició de vídeo no lineal. Cada live és un programa molt complet i no vaig a fer un tutorial partint de zero com habitualment, estaria molt de temps. Només comentar un poc, perquè com que també he acompanyat la unitat número 7 de molts tutorials, molts videotutorials, i penso que queda molt clar com funciona el programa. La veritat és que té moltes possibilitats. Tenim així una àrea, això podem dir la que diu àrea del projecte, on anem a anar col·locant tots els scripts que hem utilitzat després, que ha fet el projecte i les notes. En aquesta tenim la zona d'efectes i transicions, pista d'efectes, van per temàtiques, i després de cada temàtica estan totes, n'hi ha molts, i les transicions. Tenim el monitor del projecte, i el monitor podem diferenciar entre el monitor del clip, si és d'un clip determinat, en aquest cas estem mirant aquest clip final, el monitor del projecte o el projecte en general, un monitor de gravació. Tenim en compte que cada enlaire és un programa semiprofessional que ens permetrà connectar directament una videocàmera i capturar, podem dir, directament d'allí les imatges, com que també podem aprofitar aquesta eina per a poder fer una captura de pantalla, com ara mateix estic fent, o fer captures, podem dir, amb la camareta que tenim en els portàtils. Tornem al monitor de projecte. Després d'ací baix tenim les pistes, i les pistes, en aquest cas, tenim 3 pistes de vídeo i 2 d'àudio. Podríem utilitzar les 3 de vídeo i només una d'àudio. Bé, com començaríem? Començaríem, podem dir, que volem crear un projecte nou. Quan demanem crear un projecte nou, doncs ens obre aquesta finestra. Li direm el perfil del projecte, on anem a guardar-lo per defecte. Volem un projecte per DVD PAL, per tant seria per a un reproductor domèstic de vídeo, tamany, velocitat de fotogrames, quantes pistes de vídeo i d'àudio, en aquest cas serien 3 i 2, encara que n'hem utilitzat una, i acceptaríem i ja ho tindríem. Després, a l'hora d'incorporar els clips, senzillament hi ha moltes maneres, però senzillament col·locant-nos així en el ratolí i clicant botó dret del ratolí podem agregar els clips. En aquest cas, com que el que anem a fer és un diaporama, el diaporama seria una projecció de fotografies amb una música de fons, uns ròtols, seria agregar clip de presentació. I aquest clip de presentació ens pregunta característiques, en quina carpeta el tenim, i jo m'he preocupat de buscar fotografies a internet, des que són lliures, que són gratuïtes, i les he col·locat dins de l'escriptori. Per tant, tinc una carpeta, fotos gratis, on tinc 25 fotos. Puc fer-les una a una o capturar tota la carpeta de cop. Si li dic OK, directament podem dir que passaré a tindre tota la carpeta, així que ho puc fer, que això no va molestar-me el que tinc en marxa. Estem a l'escriptori, fotos gratis, captura tota la carpeta i així tinc totes les fotos que es poden veure, les 25 fotografies. A més, també podem dir la durada de cada fotografia, cada fotograma, està per defecte col·locada en 5 segons. El fet de repetir refereix a que, clar, les 25 fotografies van a tenir una durada de 2 minuts i alguna cosa. Si vull que estirar, a la qual cosa ja no serien 5 segons a cada fotografia, sinó que seria més temps, doncs tinc que tenir accionat això. Record central per poder reballar, dissoldre, són efectes, si el tinc en marxa, i els barridos. Els barridos és el més habitual. I el barrido què és? Tinc així tot un llistat de barridos que serà com canviaran les fotografies. Clar, com que jo he seleccionat les 25 fotografies totes d'una, doncs podem dir que serà el mateix barrido per a totes. Ara, també podria fer-ho una a una. Finalment m'he decantat per tipus cortina, una cortina que va obrint-se a poc a poc. Quan ja ho tinc clar, dic OK i automàticament ja tinc així dalt el clip de fotografia. Només he de rastrar i col·locar-ho. Veureu que ho he rastrat i col·locat en la pista número 2 de vídeo. La diferència entre pistes de vídeo i àudio és clara. Si tenim imatges és vídeo i si no en tenim és àudio. La tinc així i per tant en qualsevol moment puc veure-ho sense més problema. Va, el reproductor. Després l'he incorporat un clip de títol. Per a crear un títol, senzillament agregar clip de títol en aquesta finestra. Me dedica a este fons en quadres negres i grisos, realment és que no tinc un post de color.
no he d'utilitzar-lo perquè realment el que vull que és un títol que aparega, podem dir, sobreimpressionat, vaig a treballar per capes damunt del vídeo, amb la qual cosa apareixerà i desapareixerà i quedarà més bonic. Senzillament, si estic en text, he escrit dues vegades, ja puc escriure el que vulgui. Val? Després tot és configurable, puc tirar a l'esquerra, puc centrar-ho, puc pujar amunt, puc baixar avall, que es quedi enmig, n'hi ha efectes molt bonics com el de màquina d'escriure, aniré aplicant una a les lletres, le puc col·locar contorn o no, tot és possible, pot estar en negreta, puc col·locar el color que vulgui, quan ja ho tingui clar li diré acceptar i ja està. I tindré així el clip, senzillament l'arrastre i el col·loque. Una volta que tenia el clip al puesto, el clip era el clip he posat senzillament diaporama, i està fet també, podem dir, en el sistema de màquina d'escriure, lletra per lletra que apareguen una a una. El que he fet és que no apareix, podem dir, directament en la primera fotografia. L'he col·locat a la segona fotografia de manera que ix de dins i queda un efecte més bonic. Anem al monitor del projecte, si em vaig al principi, bueno, encara estàvem al principi. Puc tornar enrere, senzillament arrastrant, i ja està. I veurem. I ara en el canvi van apareguent les lletres i queden ahí. I ara ja continuar la resta de fotografies. Bé. Una altra qüestió que he fet ha estat incorporar-li una música, com que tenia distintes músiques, senzillament un clip d'àudio, no diu d'àudio, diu clip, i ja està, i he buscat, podem dir, un àudio. Tenia jo l'esquin, pues, una volta que he sabut quant de temps, quina durada tenia exactament la presentació de fotografies, pues, quan he sabut que eren 2 minuts i algo, l'he tallat, hauria pogut tallar-lo en Kdenlive, però com que resulta més fàcil treballar amb Audacity, l'he fet amb Audacity, i he guardat en MP3 exactament la durada que necessitava. Val? Això ho tinc ahí, ja l'he esquint, MP3, Kdenlive, i això seria el que m'interessaria. El tinc ja guardat dins de la llista de clips, arrastrar i col·locar en una pista d'àudio i ja està ahí, res més. Senzillament ho tenia tot clar, només volia incorporar al final un rato, puguem dir, de despedida, ja que serà l'últim vídeo que fem en aquest curs, i el rato he buscat que siga un poc especial. Este clip senzillament és el que es diu un scroll. Com el puc aconseguir? Bueno, per a poder modificar qualsevol dels clips que n'hi ha oberts, em col·loque damunt un botó del ratolí, me vaig als propietats i m'obrirà el clip tal com està fet. Acabem un curs online d'àudio i vídeo, espero que vos siga de profit i utilitzeu software lliure a l'aula, a casa. Moltes gràcies per la vostra col·laboració, Remigio Morant. Així tenim les plantilles per defecte, hi ha una plantilla que és la plantilla Scroll, i Scroll és això, Scroll és senzillament aquest efecte que ocorre al final dels programes de televisió o al final de les pel·lícules, on apareix, podem dir, els títols de crèdit que es diuen, apareix tota la gent, director, música. Així és un scroll també, perquè senzillament el que vaig a fer va ser que pugin les lletres a poc, que es pugui llegir, com una mena d'acomiadament. Així dalt podem regular si volem que pugen, a quin nivell es queden, a cada quants segons, tot és regulable. D'aquesta manera està fet i senzillament ahí està. L'he col·locat al final i la música va, he fet un fade out, disminuint progressivament, per a que coincidirà, podem dir, amb l'acabament. Amb la qual cosa, les últimes imatges seran aquestes. I ara ja entra el ròtol, el scroll, fins al final. S'acaba la música i ja està. Què es queda? Pues queda només guardar. Guardar, que seria renderitzar el projecte, podem dir, de vídeo, seria processar. Quan li pulso processar se'm pregunta quin format, com vull guardar-ho, i res més, és processar l'arxiu i ja està. I així acabaríem de fer-ho.